Em dic Blai Llopis, sóc actor i he fet molt teatre, bueno, molt mai és prou, però he fet molt teatre, cinema també i televisió també. Vull dir, jo intento tocar totes les tecles del meu ofici perquè m'agrada molt. Bé, el meu personatge és el provador de coses i per tant ja es diu el meu ofici, que soc provador de coses, i doncs això, vaig provant coses i vaig dient el que em penso de la fabricació, del producte final, diguem. És com una mena de catador de vins, però amb més coses, diguem. A part, doncs, té una sensibilitat especial que percep les coses una mica abans de que passin, diguem. No és un vident, però sí que té una sensibilitat especial com per donar-se compte i per veure coses de les que passen a la vida i a la gent i tot plegat a la gent que importa, doncs això. Jo com l'he treballat doncs, a partir de cercar en mi mateix, clar, perquè de fet és com una recerca d'un mateix també el personatge, diguem-ne. Llavors tota una sèrie de coses que passen és com a preguntar-te, Blai, què et passaria, què faries si a tu et passés això, diguem-ne. I l'he treballat una mica a partir d'aquí, i d'acord amb l'Oriol, i anem amb aquesta recerca, per dir-ho d'alguna manera, i a partir d'aquí doncs, també deixar-te portar per les situacions pròpies de la pel·lícula. Per mi l'experiència és sent fantàstica, diguem-ne, perquè hi ha aquesta, diguem-ne, compromís i entrega que tenen és collonut, per dir-ho d'alguna manera, vull dir, realment és molt bona. És cert que després a l'hora de treballar doncs, a vegades et trobes que et surten amb tons teatrals de la passió i això, i que en el cinema no cal perquè la pantalla és molt grossa i per poc que facis doncs, ja es nota molt més, cosa que en teatre doncs, això no, per exemple, no existeix el primer pla en teatre, no? Llavors treballes més amb tot el cos i aquí doncs, és més treballar més amb la mirada, té unes peculiaritats diferents al teatre però trobo que les estan agafant però molt ràpidament, vull dir que entenen molt ràpidament de què va i amb aquesta entrega que et deia abans doncs, supleixen els mancaments tècnics que puguin tenir.